Hola, bonics i boniques! Aquí tinc a la meva tuga petiteta. Sí, sí, que em va regalar la Berta i que m'ha inspirat avui per portar-vos aquest llibre, Aprenent a llegir. Jo ja sé que molts de vosaltres ja sabeu llegir, o esteu començant, o potser us passa alguna cosa semblant a la protagonista de la història. Escolteu amb atenció, que començo. Aprenent a llegir. No m'agrada llegir. No m'agrada llegir llibres, ni m'agrada llegir revistes, ni tan sols m'agrada llegir la carta dels gelats. No m'agrada llegir. Però sobretot, no m'agrada llegir en veu alta. Continua intentant-lo, Martina, li diu la seva professora. Però és que a vegades no puc trobar les paraules. De vegades les paraules se m'enganxen a la boca, com si fossin mantega de cacauet. I de vegades, quan m'equivoco, se'n riuen de mi. Mai aconsegueixo que la meva professora em doni l'adhesiu de l'estrella. Ni tan sols un somriure. En comptes d'això, em dona un cor que diu: "Continua intentant-ho." Rebo molts adhesius de "Continua intentant-ho." Però jo vull l'estrella. Les estrelles són per als bons lectors. Les estrelles són per haver entès totes les paraules i per dir-les molt bé en veu alta. Però jo sé que serveixen per alguna cosa més. Les estrelles també són per a demanar desitjos. Així doncs, demano el desig de tenir la meva pròpia estrella. Suposo que els desitjos triguen una estona, perquè no aconsegueixo l'estrella ni el dilluns, ni el dimarts. Continua intentant-ho, em diu la professora el dimecres. El dijous dic malament el nom de la granota. És Samuel. Jo intento sortir-me dient Sam, però no funciona. El divendres no va gaire millor. El dissabte, la mare em porta a la biblioteca. Hola, Martina, diu la senyora Roig, que és la nostra bibliotecària. No m'agrada llegir, li recordo, però si se li havia oblidat. Oh, sí, tranquil·la, jo ja me'n recordo, li diu. Però avui tenim quelcom especial. Potser t'agradarà. Martina, t'agradaria llegir-li a un gos? La senyoreta Roig em porta cap a un gos gran i blanc. Aquesta és la Bonnie. Per què no agafes un llibre i li llegeixes una mica? És molt bona escoltant. La Bonnie és preciosa. És com un os polar nevat. T'agradaria provar-ho? Em pregunta la mare. Sí, sí, si us plau. Dic jo, però en veu baixa. Sí, sí, sí. Al començament estic nerviosa. Se'm barregen les lletres. Les paraules no sonen bé. Però llavors miro a la Bonnie i ella em mira directament als ulls. No se'n riu de mi? Em sento millor. Ho torno a intentar.
a la meitat del camí em bloquejo amb una altra paraula. Però a la Bolly no li importa. Posa les seves potes grans sobre la meva falda i deixa que l'acariciï fins que aconsegueixo resoldre-ho. Després d'això, la Bonnie i jo llegim juntes cada dissabte. És divertit llegir quan no tens por de cometre errors. La Bonnie m'ha ensenyat que està bé anar a poc i continuar intentant-ho, tal com diu l'adhesiu. Encara no tinc l'estrella, però puc ser pacient. Com és la Bonnie? S'apropa el moment de tornar a llegir a classe, però quan vaig a la biblioteca, la Bonnie no hi és, ni tampoc la senyoreta Roig. T'agradaria esperar un altre gos? Em pregunta una altra bibliotecària. No, no, gràcies, responc. Uixa, no, no, no. No et preocupis, em diu la mare. Avui la Bonnie estava ocupada. Però hi ha l'escola. Ho faràs bé, diu. Només t'has d'imaginar que estàs llegint-li a la Bonnie. Dilluns al matí estic molt nerviosa. Martina, t'agradaria llegir el següent text? Em pregunta la mestra. Sí, si us plau, dic jo, però amb així em veu fluixeta. La primera frase va bastant bé. Llavors m'embolico amb una paraula i després amb una altra i sento algunes rialles. Però llavors penso en la Bonnie, respiro profundament i m'imagino que estic just al seu costat. La propera cosa que sé és que ja estic al final de la pàgina. Miro la mestra, que somriu d'orella a orella. Ho he fet! He aconseguit la meva estrella! El dissabte vaig a la biblioteca una altra vegada. La senyoreta Roig ha tornat! He aconseguit la meva estrella, li dic. Vull donar-li a la Bonnie. Molt bé, Martina. Com que la Bonnie... Potser la Bonnie també té una altra sorpresa per a tu. Txan, quina sorpresa tindrà la Bonnie. Oh! Martina, t'agradaria llegir-li a la Bonnie els seus cabells? Sí, si us plau, dic amb una veu ben clara i ben alta. I com t'he contat, aquest conte ja s'ha acabat. Espero que us hagi agradat molt. Potser vosaltres teniu una Bonnie a casa, o ja l'heu tingut, o la podeu buscar, dibuixar-la, explicar-nos-ho, eh? I ho compartim. Fins la propera conta. Muah!